no t'oblidis dels seus favors. Beneït sigui teu Pare, amb el Fill unigènit i l'Esperit Sant. Cantem i l'Esperit fills dels fills, si guarden la seva aliança. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. En aquest diumenge de la Santíssima Trinitat, en el que l'Església celebra sota el lema l'Esperit del Crist crida Abba Pare, la diada anomenada Pro Orantibus, és a dir, la jornada de pregària per les comunitats contemplatives, sigueu benvinguts tots els que individualment, en família o en grup, heu pujat fins a aquest santuari de la Mare de Déu per celebrar-hi el Dia del Senyor. Com podeu veure, formem una assemblea molt plural, però això no és cap obstacle per fer nostres els desitjos i anhels que han estat expressats, ja que és Jesús mateix qui ens ha congregat entorn d'aquest altar per la força del seu esperit. En el gest de plegar-nos hi reconeixem la tendresa del Pare del Cel, però també ens adonem que no sempre hem estat fidels a la seva crida. Ara, en uns moments de silenci, demanem perdó i expressem el nostre penediment amb el cant de la lletania penitencial. Vos, que heu estat enviat per confortar els cors penedits, Senyor, tingueu pietat. Vos, que heu vingut a cridar els pecadors, Crist, tingueu pietat. Vos, que seieu a la dreta del Pare, intercedint per nosaltres. Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Preguem. Ó Déu Pare, vos en enviar al món el Verb de veritat i l'Esperit santificador, revelàreu als homes el vostre admirable misteri. Concediu-nos que en la professió de la fe veritable reconeguem la glòria de la Trinitat eterna
i adorem la seva unitat de poder i de majestat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Lectura del llibre del Deuteronomi. Moisès digué al poble: recorre totes les èpoques que t'han precedit, des del dia que Déu creà l'home sobre la terra. Investiga d'un cap a l'altre del cel, a veure si mai ha succeït un fet tan gran com aquest. La paraula del Senyor és sincera, es manté fidel en tot el que fa. Estima el dret i la justícia, la terra és plena del seu amor. Feliç el poble que el Senyor s'ha escollit per heretar. La paraula del Senyor ha fet el cel, amb l'alè de la boca ha creat l'estelada. A una paraula seva tot començà, a un ordre d'ell tot existí. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, tots els que viuen portats per l'Esperit de Déu són els fills de Déu. Perquè vosaltres no heu rebut pas un esperit d'esclaus que us faci viure una altra vegada en el temor, sinó un esperit que ens ha fet fills i ens fa cridar: Abbà, Pare. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, els 11 deixebles se n'anaren cap a Galilea, a la muntanya que Jesús els havia indicat. En veure'l es prosternaren. Alguns, però, dubtaren. Jesús s'acostà i els digué: Déu m'ha donat plena autoritat al cel i a la terra. Aneu a convertir tots els pobles, bategeu-los en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant i ensenyeu-los a guardar tot el que jo us he manat. Jo seré amb vosaltres cada dia fins a la fi del món. Paraula del Senyor.
Benvolguts germans i germanes. L'Església, a través de l'any litúrgic, ens va guiant pel camí de la història de la salvació. Per això no és estrany que en aquest diumenge, després de la festa de Pentecostès, la litúrgia ens inviti a contemplar el misteri de Déu, del Déu u i tri, el misteri de la Santíssima Trinitat. Professem junts la nostra fe. Crec en un sol Déu, implorem, germans, la pietat de Déu, Pare Totpoderós, i demanem-li que escolti la nostra pregària. Vulgueu respondre, escolteu-nos, Senyor. Per l'Església, poble dels batejats en el nom de la Santa Trinitat, perquè sigui una llar oberta a tothom, espai de perdó, de festa, de comunió, de fraternitat, preguem. Pel papa Benet, pel nostre bisbe Agustí i pels altres bisbes, pels preveres i pels diaques i per tots els que hem renascut en les aigües d'un mateix baptisme, perquè esdevinguem testimonis de la vida nova del regne, preguem. Acolliu, ó Déu etern, les pregàries de la vostra Església i doneu compliment a les peticions dels qui us supliquen. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre.
germans i germanes, perquè aquesta família nostra, aplegada en nom de Crist, pugui oferir dignament el sacrifici d'acció de gràcies a Déu Pare Omnipotent. Senyor Déu nostre, santifiqueu per la invocació del vostre nom aquests dons que us oferim, i per ells feu de nosaltres mateixos una ofrena en honor vostre, per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies. A vos, que amb el vostre unigènit i l'Esperit Sant sou un sol Déu, un sol Senyor, no una sola persona, sinó tres en una sola substància. Per això, tot el que creiem de la vostra glòria, perquè vos ho heu revelat, ho creiem igualment tant del vostre Fill com de l'Esperit Sant. I així, tot confessant-vos Déu veritable i etern, adorem al mateix temps la vostra essència, única, les persones distintes i la seva idèntica majestat. Majestat que lloen els àngels i els arcàngels i tots els estols celestials, que no cessen de clamar a una veu, tot dient: Sant, Sant, vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lloances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, ó Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill, Jesucrist nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, al vespre en què el van trair, prengué el pa i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial.
Proclameu el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols, els màrtirs, amb Sant Benet i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Benet, amb el nostre bisbe Agustí i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Fidels a un manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, gosem dir: Pare nostre, allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. En l'esperit del Crist ressuscitat, doneu-vos ara la pau.
Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Llueu el Senyor des del cel, llueu-lo en les altures, llueu-lo tots els seus àngels, llueu-lo tots els seus estols. Preguem. Senyor, que sigui profitosa per a la nostra salvació la recepció d'aquest sacrament, que és també una confessió de la Trinitat eterna i de la unitat indivisible, per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos en pau.